Avui ens hem trobat una representació dels que vam fundar l'Associació Esportiva Ramassà, ara ja fa 50 anys, vam començar aquí a fer algun partit aquí a aquest camp, això està molt diferent, i érem gent d'aquí a la zona del Ramassà, les Franqueses, Granollers i Canovelles. Llavors vam començar a fer algun partit i així va ser les primeres passes on vam esdevenir el que és ara avui dia l'Associació Esportiva Ramassà. Cap allà l'any 94, fa uns 30 anys, va ser quan vaig arribar al club. Hi havia com un grup de gent veterana, que era qui portava l'equip, i era molt familiar i de penya, i allà ens vam anar trobant diferents generacions de gent jove que també es va trobar super a gust amb aquesta barreja i on combinàvem el futbol amb sortides, caps de setmana, i un ambient superfamiliar. L'any 2013, arrel d'un viatge a Etiòpia, vàrem tenir l'oportunitat de jugar el 2014 un partit a Etiòpia que també va provocar un nou canvi en el club i el que va portar a començar a fer aquests viatges solidaris que van ser l'inici pràcticament de l'ONG. El club va voler seguir avançant en conèixer altres realitats, seguint el camí de la cooperació. Els primers anys era molt futbol i els següents, a partir sobretot del tercer, ja començar a col·laborar amb ONGs locals que ens permetien aprofundir més en el tipus de viatge que fèiem. No solament eren els viatges, sinó d'utilitzar el futbol com a eina de transformació social i també començar a plantejar projectes aquí a Catalunya. Actualment, l'entitat té 3 equips de futbol. Nosaltres som l'equip masculí a futbol 11 i juguem a les Franqueses. Nosaltres som l'equip de futbol sala masculí, entrenem a Vallromanes i juguem a les Franqueses. Amistat, il·lusió i esforç són els nostres valors. Àfrica, germans, amics, família, companys dintre i fora del camp. Nosotras somos un equipo de fútbol femenino y la mayoría de sus integrantes son refugiadas y solicitantes de asilo en Barcelona. Els darrers 5 anys hem gestionat el projecte de futbol femení inclusiu, que té com a objectiu facilitar la integració i l'acollida de dones sol·licitants d'asil, refugiades i nouvingudes a Catalunya a través de l'esport. En aquest projecte oferim sessions esportives setmanals que serveixen després també per seguir treballant en altres àmbits de les seves vides personals, facilitant l'accés a activitats culturals, activitats lúdiques, a formació i a obrir noves oportunitats laborals per poder ajudar-les en tot aquest procés d'integració a Catalunya. És un projecte que ens ha obert la possibilitat de participar en projectes europeus i de col·laborar en campanyes molt interessants com per exemple la Relats Solidaris de l'Esport d'aquest any, i pensem que és un projecte que té molt recorregut encara i ens seguirà aportant molt valor a la nostra feina. A part d'aquest projecte, també seguim fent els nostres viatges solidaris anuals. Aquest any, aquest 2025, per celebrar el 50 aniversari, hem canviat de continent i hem viatjat a Mongòlia.
i també seguim fent campanyes i activitats de sensibilització i educació per al desenvolupament en escoles, instituts, empreses i altres organitzacions. La part de sensibilització, en la part del que són els tallers o xerrades, el que busquem sobretot és una mica mostrar la realitat d'alguns migrants o persones refugiades, etc., que formen part de la nostra entitat o que hi col·laboren, i el que busquem és transmetre aquestes vivències i aquestes realitats, que a vegades molts joves els impacta. La part que busquem en el fons és crear empatia. Amb els més petits creiem que hi ha temàtiques que en format xerrada no són idònies per l'edat que tenen. Llavors, per això el que tenim hem anat desenvolupant al llarg dels anys diverses dinàmiques que realment els hi agrada mentre juguen, i realment toquem temes molt, molt importants que després de totes les dinàmiques, els jocs, etc., és el que busquem, que realment se n'adonin, i és brutal veure com ells mateixos fan les seves pròpies reflexions i ens les deixen anar, i és una cosa molt, molt, molt maca. L'altra branca que tenim, que és també bastant important, creiem, és la part que realitzem empreses, entitats i organitzacions. Doncs aquesta és una via que ens permet accedir a les persones adultes, que també més o menys és el mateix, però el que utilitzem són dinàmiques i xerrades ja, diguem-ne, amb un altre nivell. Uneix-te al club, forma part de la família Ramassà i sigues partícip dels propers 50 anys. Suma't a la campanya Futbol és refugi.